El Pla d'Impuls 2021-2023 és el segon pla que tenim de l'Ajuntament per impulsar l'economia social i solidària a la ciutat, després del que vam fer 2016-2019, del qual jo destacaria tres elements claus. Un, és un pla que l'hem pogut concretar i desenvolupar a partir de l'estratègia Marc d'Economia Social i Solidària 2030, que ha estat una estratègia de construcció col·lectiva en l'àmbit de l'economia social i solidària. Per tant, per contribuir a aquells projectes de ciutat que ens hem posat d'acord, que són els claus pels propers anys. Dos, és un pla d'impuls que també recull, permet i suposa un pas més en relació a programes i polítiques que ja vam desenvolupar amb el primer pla d'impuls i que hem pogut ajustar i afinar i posar al servei d'aquesta estratègia. I tres, és un pla d'impuls que té alguns projectes destacats que podrem acabar amb aquest període, com per exemple el bloc 4 de Can Batlló, que esperem inaugurar un pol cooperatiu a la ciutat i al servei de la ciutat, que també serà un element clau per al desenvolupament de l'estratègia, però també contribuir a promoure un fons d'inversió per a l'economia social i solidària, que també volem que estigui al servei de l'economia social i solidària de la ciutat els propers mesos, i consolidar l'equipament d'Innova com a equipament també de referència d'innovació socioeconòmica a la ciutat de Barcelona.